La primera història que explicarem és la de mossèn Beuda. Mossèn Beuda va ser mossèn de Castelló d'Empúries durant la primera dècada del segle XIV i va ser denunciat i jutjat per diversos fets, si més no, escabrosos per nosaltres i totalment prohibits i condemnats durant l'edat mitjana. Una nit, mossèn Beuda va anar al cementiri de Castelló d'Empúries i, emparat per la foscor, exhumar un cap de mort, el guardar un sac i, amb pressa, entrar a l'església de Santa Maria. Col·locà el cap a un petit altar i encengué espelmes davant d'ell. Tot seguit, va ungir el cap amb safrà. De la seva bossa va treure un llibre que portava embolicat amb una tela. S'agenollà davant del cap i amb molta cura va desembolicar el llibre. El va obrir per una pàgina ja marcada i va començar a recitar allò que estava escrit al llibre. Quan va acabar, va respirar profundament, es va prendre uns moments i a continuació va començar a fer preguntes al llibre. A qui pretenia invocar i què pretenia aconseguir? La mateixa nit i també a l'interior de l'església de Santa Maria es va dirigir a la pica baptismal i hi va batejar un mirall. Per fer-ho va llegir les mateixes paraules que s'utilitzaven per batejar un nen, però en comptes de lloar a Déu, lloava el mateix diable.